Qué bien. Lluïssa. Pot pareixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè persones com Fina puguen recordar el nom de la seva filla almenys un dia més. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. Llum verda de la Generalitat a la declaració d'impacte ambiental de la CB60 al seu pas per la Safor. 37 anys de la Pedrega de Gandia. 8, 25 de juliol de 2023 es compleixen 37 anys de la Pedrega que es va sentir en la Safor i de manera molt especial al terme de Gandia. En recuperar de la memòria radiofònica de Ràdio Gandia Ser, moments que es van viure en aquella jornada, amb testimonis del programa especial que els oferien l'endemà després del pas del temporal. Precisament aquest era un dels testimonis amb el llegendari Antonio Capó, entrevistant un altre personatge mític de Beniopa, Emili Selfa. Pero de todas formas, ayer tuvo lugar un triste suceso también en la barriada de Beniopa. Parece ser que hubo problemas y graves problemas, a resultas de los cuales tuvieron que ser varias personas atendidas en el Hospital Francesc de Borja de Gandia cuando se celebraba la procesión del Santísimo Cristo en la barriada de Beniopa. Emili Selfa, buen día. ¿Qué es lo que va a pasar ayer en Beniopa? Pues exactamente lo que va a pasar es que la professora estava ja, després de passar la plaça Major en els quatre cantons, on s'havia aglomerat una quantitat important de gent, pues es, de colp a repent es posa a caure aquestes pedres més grans que els ous i la gent no va tindre possibilitats reals de poder-se amagar. Persones ferides, hortalisses danyades, nous industrials, habitatges, cotxes, tot va quedar destrossat, tant que es va declarar la zona catastròfica. La pedrega del 86 ha quedat en la memòria de moltes persones. En Beniopa, avui a dia, una placa recorda este moment. De la mateixa manera, encara ho recorden els seus veïns i veïnes. Pues que vas començar a pedregar i tota la gent, el cap obert, persones, en el cap obert, en trinxos, en tot, tot amagant-se. Va ser així davant, va parar el sant i la gent n'hi havia que s'amagava baix de les Andes. I la gent que obria les cases anaven amagant-se conforme podien. Però després un desastre, ambulàncies, tot, la gent xorrant sang per tots els puestos. Perquè eren cudols, no eren pedres, eren cudols així de gordos. Venia mucha gente y yo abrí las puertas. Y aquí pasó mucha gente y ahí también en las casas estas abrimos las puertas. Toda la gente que venía de la procesión con las velas y todo. Y aquí pasaron, y hasta ya no vimos más luego ya, pero es que fue rápido, que no era muy, pasó muy, muy deprisa. Diverses persones van patir danys per la pedregada, però també va perjudicar algunes cases i cotxes. I me recordo de la pedregada, tal dia com avui, que estava la professora en marxa i jo estava així. Va acabar la pedregada així de por, però eren grossos, me recordo jo, que totes les persianes i ho va trencar tot. Saco el cotxe de la cubierta, en este momento, al momento se agarró a caer, pero piedras, y yo ahí en la marquesina, ahí con la mano que va ahí, Dios mío, pero me daba miedo saltar a meter el cotxe debajo, pues agarró una piedra me daba. Y bueno, es de lo que me acuerdo. Pero el cotxe lo que pilló, me lo abollonó todo. Siga des d'on fora, el que queda clar és que es tracta d'un moment que algunes persones recordaran tota la vida. Pues les meves filles aquest any van comulgar i van eixir al professor. I passant per davant de casa, el meu marit va veure els núvols així de prou negres i es va dir a les xiquetes, nenes, entrar dentro de casa que viene agua. Només van entrar des de casa, vas començar a ploure i a pedregar, que feia fredat. I jo per deslau i buscant a les meves filles i ja estaven des de casa. I el meu marit em va dir, remestant les xiquilles en casa, tu tranquil·la. I mira, tots corrents, un desastre. Però vam tindre sort de no, a nosaltres no passar molt res i mira, això va passar. Ara un any molt, molt, molt desastrós.
Un regal de comiat per a tota la Safor. Així es pot veure l'aprovació de l'anterior govern autonòmic de Ximo Puig a la declaració d'impacte ambiental que ha rebut la CB60. Recordem la prolongació de l'autovia del Morquí al seu pas per la comarca, que portarà una via d'alta capacitat fins a ben dins de la Safor. Este mateix matí s'ha reunit l'alcalde de Gandia, José Manuel Prieto, amb el president de la Federació d'Associacions Empresarials de la Safor, Juan Pablo Tur, per a valorar este pas que el socialista qualifica de decisiu. José Manuel Prieto demanarà ara una reunió urgent al nou Consell, presidit pel popular Carlos Mazón, per a poder licitar el més pronte possible el projecte constructiu del nou tram d'autovia. La Generalitat Valenciana va signar el 12 de juliol, abans del canvi de govern, la declaració d'impacte ambiental favorable per a construir la CB60. I és una declaració d'impacte ambiental favorable, condicionada a algunes millores que el que busquen és enriquir el projecte, incorporar-li una via ciclopeatonal, tal com estaven les al·legacions favorables que l'Ajuntament de Gandia va fer. Nosaltres vam ser l'únic ajuntament que va fer al·legacions a favor del projecte, vam ser l'únic ajuntament que va traslladar incorporacions bones a una infraestructura vital, i això permet anar al següent pas, que és executar la infraestructura. L'alcalde Prieto ha recordat que l'Ajuntament de Gandia ha estat l'únic que ha presentat al·legacions en positiu al projecte, amb millores com la via de ciclovianants. Al mateix temps, el socialista puntualitzava que el tram de la Safor ha de realitzar-se de forma paral·lela a la part que afecta a la Vall d'Albaida. Tan important com el primer tram de la Vall d'Albaida és el tram que comença en la comarca de la Safor i acaba en la ciutat de Gandia. I s'han de fer complementàriament i paral·lelament. És un nuc que connecta la ciutat amb l'autopista, que connecta la ciutat amb el corredor interior de carreteres i que connecta l'accés al port amb el nuc interior de carreteres i amb el futur corredor mediterrani. Tres connexions en una, i una infraestructura vital per al nostre desenvolupament i la prosperitat futura i la competitivitat futura de la comarca de la Safor i de les empreses. Pel que respecta a FAES, el seu president, Juan Pablo Tur, ha agraït el compromís de l'anterior govern, que ha quedat demostrat, afirma, en l'aprovació de la DIA. Tur ha assegurat que avui és un dia molt important perquè després de 25 anys tenen una de les infraestructures més destacades de la comarca de la Safor llesta per a començar la seva construcció. L'eix vertical que va vertebrar les comarques centrals que tant es necessita. I avui és un dia que després de 25 anys tenim una de les infraestructures més importants de la comarca de la Safor. Diumenge passat també es va votar la futura composició del Senat. Recordem que els seus membres es voten per elecció directa. Es tria als candidats o a les candidates d'un partit. En els resultats de Gandia, PP i PSOE s'alternen en els 5 primers llocs. La guanyadora ha sigut Estela del Carmen, pel Partit Popular, amb 13.126 vots. Li segueix Juan Antonio Sagredo, pel PSOE, amb 12.946. En el cas d'Oliva, els dos primers llocs els ocupen els socialistes, Juan Antonio Sagredo i Cristina Moreno Fernández, amb 4.338 vots i 4.219. En aquest cas, la popular Estela del Carmen ha aconseguit la tercera posició amb 4.063 vots. La mateixa candidata ha baixat una posició a Tavernes de la Valldigna, quedant quarta. Els tres primers llocs del municipi Baller estan representats per tres membres del PSOE. En la majoria dels municipis de la Safor, la balança ha estat entre socialistes i els populars. Si es té en compte el primer lloc, hi ha hagut empat entre totes dues formacions. En 30 municipis hi ha hagut 15 candidats guanyadors del PP, però també 15 del PSOE. Destaca el cas de Potries, en el qual Ignacio Blanco, de Sumar, ha aconseguit el primer lloc, seguit de dos membres del PSOE i altres dos de Sumar. El tradicional acte de la demanà de la nova fallera major de Gandia, Marta Lozano, tenia lloc dissabte passat al Palau Ducal. De nou, es tornava a viure la coneguda escena de l'alcalde de Gandia realitzant la protocolària pregunta a la màxima responsable de les falles i que després de la resposta afirmativa suposa el tret d'eixida per al nou exercici de la festa fallera. Una nit molt especial per a ella i per als seus familiars i amics, on Marta acceptava assumir el lideratge del col·lectiu faller de Gandia amb molta il·lusió i entusiasme. Acompanyant-la també estaven representants de la Corporació Municipal, amb l'alcalde José Manuel Prieto al capdavant, així com de la Federació de Falles i els presidents i reines de les diferents comissions de la ciutat que li desitjaven el millor, així com els fallers i falleres que formaran la seu acord d'honor. Un dels actes més emotius del meu nomenament com a fallera major de Gandia, que oficialment dona inici al que espero que siga un gran any. Entrant al Palau Ducal, el meu cor ja batejava d'emoció. Impressionada per pujar per les escales
reservada per a les persones més il·lustres, i d'accedir a aquest Saló de Corones que preserva als seus murs la història de la nostra benvolguda Gandia. La lluna s'amaga i el sol comença a eixir. Bon dia. Però tu no treballaves a les 9? Pot parecer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè dones com Anna puguen seguir amb la seva vida laboral com l'havien planejat. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.